Al nord de la província de Palència hi ha el poble de Cardaño de Abajo, punt de sortida per pujar a una de les muntanyes més emblemàtiques de la serralada del Cantàbric, el Pic Espigüete. És una llarga ascensió de més de 1.000 metres de desnivell on cal realitzar multitud de ziga-zagues fins a arribar pràcticament a la carena, on en dies de bona visibilitat es veuen tots els picos d'Europa cap al nord i bona part de la Meseta al sud. Es baixa esquiant pel mateix indret on hem pujat, de manera que, al ser una cara sud, per poc que faci sol, la neu es transforma ràpidament. De totes maneres, en anys de grans nevades, es pot baixar esquiant fins al mateix poble.